Bon dia, soc Jaume Bernis, responsable en aquest cas de l'explotació ramadera Unió Porcina Remolins, una explotació ramadera que es dedica a la cria de garrins. Aquesta explotació ramadera, com no pot ser d'altra manera des del meu punt de vista, està apostant clarament per uns objectius que faran a futur que aquesta explotació pugui mantindre's dins del mercat. Primer objectiu és tindre un nivell molt alt de bioseguretat per preservar les malalties que no ens entrin a l'explotació ramadera i que, en aquest cas, l'eficiència dins d'aquesta explotació sigui l'òptima. Segon, treballar en la gestió de les dejeccions ramaderes, reduint el nitrogen i aprofitant també la part líquida, en aquest cas, per a regar els nostres cereals. Tercer objectiu, introduir dins de la pròpia explotació ramadera uns sistemes que ens facin aprofitar diferents recursos, i en aquest cas estic parlant de la caldera ERS de 150 kW que consumeix estella de bosc, estella forestal, que ve del resultat de lo que és la limpiesa i en aquest cas la generació de la feina forestal que es tradueix en aquest cas en estella. L'aposta també, sobretot important, d'Unió Porcina Remolins ha estat també en el que és la col·locació de plaques fotovoltaiques al sostre de la teulada, perquè, evidentment, per aprofitar l'energia solar i generar una energia d'autoconsum que ens permet reduir la factura elèctrica de l'explotació ramadera. Aquestes tres apostes fan que treballem clarament per la sostenibilitat del medi amb els objectius de reducció d'emissions. En aquest cas, la caldera està fent una reducció de 32 tones de CO2 anuals, és una reducció molt important d'emissions, i també contribuint, en aquest cas, a la transformació i la regeneració dels nostres boscos amb la utilització de l'estella per poder treballar i funcionar en aquesta caldera de calefacció. Aquests objectius clarament estan en la línia que s'estan marcant des d'Europa per millorar el que és la gestió de les dejeccions ramaderes, millorar el que és la sostenibilitat del medi i, en aquest cas, baixar també les emissions i contribuir des del sector ramader a aquesta Europa verda que se'ns està marcant i dirigint des de la Unió Europea. En primer lloc, tenim un camp fotovoltaic, en aquest cas de 180 mòduls, distribuïts en 10 strings, on a través d'un cablejat s'encarrega l'inversor de transformar-lo de corrent contínua a corrent alterna, on a través d'unes proteccions individuals distribuïm a tota la distribució elèctrica de la granja, que és a través d'un batímetre l'encarregat de gestionar tota aquesta energia. Aquesta instal·lació ens permet reduir un 40% la factura elèctrica, és a dir, el que repercuteix en un retorn de la inversió al voltant d'uns 5 anys. I, a més, ens permet obtindre una reducció de 75 tonelades hora anuals de CO2 deixades d'emetre a l'atmosfera.